punt número 20, que és de Salut Pública, que és l'aprovació del Pla Municipal sobre Drogues 2016-2020 a la ciutat de Reus. Té la paraula el senyor Llaurador. Sí, gràcies. El passat 2015 va finalitzar la vigència del Pla Municipal de Drogues que hi havia del 2011 al 2015 i ara ens trobem amb la necessitat que cal que aprovem el del nou període, que seria des del 2016 fins al 2020. El fet de tenir aprovat aquest pla municipal ens permetrà, entre altres coses, també poder-nos acollir amb una subvenció que donen a l'Estat, el Pla Nacional de Drogues, d'aproximadament un import de 45.000 euros i això ens possibilitarà dur a terme accions com l'Alter-Suer. Els objectius del Pla Municipal de Drogues és bàsicament informar sobre l'ús de les substàncies psicoactives, potenciar els recursos personals que permetin gestionar d'una manera responsable i crítica la relació amb les substàncies, però partint que no necessàriament hem de partir de l'abstinència, sinó conèixer els danys i riscos que es puguin produir derivats d'aquest consum i fomentar processos d'inclusió social. A diferència del pla que hi havia en el període anterior, hem passat de 4 eixos a 5. Tenim l'eix de la prevenció, l'assistencial, inclusió social, un eix específic de reducció de danys i riscos i un de recerca, investigació, formació i docència. Desapareix el genèric perquè les seves línies ja estan incloses en tots els altres eixos d'una manera transversal. S'afegeix l'assistencial per donar una visió de conjunt de tot el que es fa en àmbit de drogues a la ciutat, amb independència que això es fa en el cas de l'hospital. Es canvia el terme de reinserció pel d'inclusió perquè es considera més adequat i s'afegeix aquest de recerca i d'investigació perquè es considera necessari i rellevant. De 15 objectius n'hem passat a 18, hem afegit indicadors perquè en l'anterior pla no n'hi havia i això ens permetrà fer una millor avaluació. I a més proposem 2 reunions a l'any amb tota la gent que hi ha participat i altres que s'hi puguin afegir per fer-ne un seguiment i avaluació. Dir-vos també que el document ja definitiu, un cop passat pel Servei d'Assessorament Lingüístic, com ens va observar la regidora Mariona Quadrada, ja el disposeu a les bústies dels grups, perquè és evident que hi havia algunes incorreccions i això també és una de les qüestions a tenir en compte que no ha de passar per alt. Sí, vull dir, és totalment obert, vull dir, aquesta intervenció aquí al ple ja l'he recollit també per tenir-ho en compte i treballarem amb això, perquè aquestes comissions de seguiment precisament ens permetran aquesta visió més àmplia i viva del que és el Pla Municipal de Drogues. Gràcies. Podem passar a votació. Vots a favor? Unanimitat. D'acord, moltes gràcies.